Que va, al contrari, gràcies a vosaltres i en primer lloc el que sí que vull és donar l'agraïment al Joan que em va permetre conèixer la Fundació AFATRAC, la realitat de moltes famílies, tot i que des de la meva pràctica judicial, doncs, efectivament, moltes vegades ens trobem amb persones, amb nois i noies amb trastorns de conducta i que vam tenir una xerrada que em va estar molt gratificant, que va estar molt bé per permetre conèixer la Fundació i parlar amb la Carme, també, que va venir a visitar-me. El que sí que voldria, sobretot, és que això sigui útil, que serveixi, amb la qual cosa, en principi, intentaré posar una sèrie de pinzellades que jo crec que són rellevants, a vegades desconegudes per la gent del carrer, però he vist algunes preguntes que m'heu llançat i veig que, que teniu bastants coneixements sobre la matèria. El primer, importantíssim, l'edat penal. D'acord? És de 14 a 18. La pregunta que sempre es fa és i què passa si un noi o una noia té menys de 14 anys? Aleshores, el que heu de tenir ben clar és que un jutjat de menors és un jutjat penal que coneix de delictes. No és un jutjat de protecció com a vegades passa doncs, amb menors, amb nens, nenes i adolescents, doncs, que poden estar en desemparament o que poden, no sé, els pares han mort o que estan aquí i no tenen família. És a dir, això aniria a un jutjat de família. Nosaltres som jutjat penal. Si té menys de 14 anys, no passa en absolut per un jutjat de menors. Sí que pot ocórrer, i això després ho veureu, que vagi a Fiscalia de Menors. I Fiscalia de Menors té una doble vessant. És el que es diu un bicèfalos. Tenen protecció i tenen reforma. Això abans, els tribunals tutelars de menors, abans de la llei del 2000, tenien aquesta doble vessant. Nosaltres només som jutjat penal. Importantíssim, l'edat en el moment de succeir els fets. Si era el dia del seu aniversari que complia 14, el dia següent, no coneixem. I l'edat és important també perquè hi ha com dos forquilles, de 14 a 16 i de 16 a 18. I això, a l'hora d'imposar una resposta penal, una mesura, a vegades es té en compte sobretot si es tracta de delictes molt greus, bé a ser homicidi o agressions sexuals. D'acord? Sí que veureu que té rellevància l'edat penal, i sobretot si és major de 18 anys, a l'hora d'executar les mesures. Vale? Però la primera idea és, abans de sentència, l'edat de 14 a 18. A vegades es planteja i a vegades es pregunta què passa si un fet delictiu hi ha menors i majors d'edat. Bé, això és no diré que és un error del sistema, però a dia d'avui no es jutja tot en un mateix procediment, sinó que els adults van cap als adults i els menors els ocupem nosaltres. També és important destacar que nosaltres el que marca la nostra competència és l'edat de l'infractor, no de la víctima. Sí que és veritat que moltes vegades la víctima també és menor d'edat. Però imagineu-vos el cas d'un robatori amb violència, un tirón, on la víctima és una senyora gran o un senyor gran. El que marca la competència és l'edat de l'infractor. D'acord? Què fer davant d'un fet delictiu? Aquesta és la segona part. D'acord? Evidentment, tot passa pels Mossos d'Esquadra moltes vegades. És veritat que hi ha fets delictius que no requereixen denúncia, però normalment tot comença amb denúncia. I aleshores aquí ja tenim els tres protagonistes de justícia juvenil, que és, en primer lloc, Fiscalia de Menors. Val? Després està el jutjat de menors i després està l'administració. Però és fonamental, i jo encantat d'estar amb vosaltres, però la primera persona que us trobeu, la primera institució que us trobeu, a part dels Mossos d'Esquadra, però això ja és autoritat policial, a nivell del que és l'administració de justícia, és Fiscalia de Menors. D'acord? L'atestat, moltes vegades, no? Per exemple, hi ha hagut un company o una companya que ha preguntat què fer davant un fill que ens maltracta, que ens agredeix i qualsevol cosa. Bé, moltes vegades pot ocórrer
que truqui un veí o pot ocórrer que truqui el mateix pare o la mateixa mare que no té possibilitat de contenció i van als Mossos d'Esquadra. Van als Mossos d'Esquadra. Això me'n recordo que amb el Joan vam estar parlant al seu moment que molts haurien de tenir molta preparació per segons com afrontar segons quines persones i en segons quines circumstàncies, però bueno, trobes la patrulla que et trobes. D'acord? I pot ocórrer que moltes vegades el que fan és separar, evitar si el denunciat o el nen o la nena tots estan a un lloc, separar, veure què està, i el primer que pregunten és ¿va a denunciar o no va a denunciar? No? Si es denuncia i els Mossos d'Esquadra entenen que les circumstàncies procedeix la detenció, doncs el detenen. No és preceptiu la detenció, això és molt del cas en concret. No? Però es fa l'atestat i aquest atestat, on pot haver-hi la minuta que es diu la minuta policial con detenido, on mira, arribem al domicili i ens hem trobat que el pare o la mare ens deia això, el nen deia l'altre, l'hem trobat d'aquesta forma, hem vist la casa d'aquesta forma i de més. I hem procedit a la detenció. Si es deté el noi o la noia, en 24 hores des de la detenció ha de passar a disposició de fiscalia. El jutjat de menors, perquè ho entengueu, pot ni enterar-se. Aleshores, els Mossos d'Esquadra acaben l'atestat, ho comuniquen sempre a la Fiscalia de Menors, hem detingut aquest noi i han d'acabar l'atestat i posar a disposició el noi o la noia a disposició del fiscal en 24 hores. D'acord? El fiscal de menors, si el noi està detingut, evidentment, mira l'atestat i el primer que fa també és valorar si els fets o no requereixen adoptar algun tipus de mesura cautelar. Pot ocórrer que el fet el Ministeri Fiscal no valori que requereix una atenció immediata. Imagineu-vos que els Mossos d'Esquadra fan l'atestat però no procedeixen a la detenció. Pot ocórrer que el fiscal digui aquí no hi ha mesures cautelars. Després us explicaré la diferència entre mesures fermes i mesures cautelars. Mesures cautelars, com el seu nom indica, és a l'espera de juicio. La mesura ferma és un cop hi ha hagut un judici, sentència condemnatòria i ferma. Si la sentència és absolutòria, no es pot executar res. Aleshores, el Ministeri Fiscal, si entén que això requereix una intervenció, es posa en contacte amb el que es coneix els equips tècnics. Aquí tenim l'administració. Són funcionaris de la Generalitat de Catalunya que pertanyen al Departament de Justícia. I què fan normalment? A part de mirar els fets, però ells no són juristes. Ells el que fan, que és important que vosaltres ho tingueu present, a l'hora d'adoptar una resposta penal, que normalment nosaltres diem que és resposta educativa, valorem sobretot les circumstàncies del noi i de la noia. Aleshores, l'equip tècnic el primer que fa és veu els fets i crida els pares o els representants legals o la persona que estigui ocupant-se del nen o de la nena. Parla amb ells, també parla amb el noi i pot ocórrer que el noi o la noia sigui el primer cas, però pot ocórrer que ja tingui mesures educatives imposades, que estigui en contacte amb serveis socials, ja es coordina. Ja fa una radiografia de la situació del noi i de la noia i li fa una proposta a l'equip tècnic, al Ministeri Fiscal. L'equip tècnic pot dir, mira, saps què? Jo crec que aquesta situació no cal que adoptem res ara mateix perquè tot està normal, no hi ha una situació que calgui adoptar cap mesura cautelar o no. Aleshores, aquí ja anticipo una mica les respostes que també plantegeu de mesures penals alternatives. Normalment, les mesures que nosaltres podem adoptar a la guàrdia són mesures privatives de llibertat. Imagineu-vos que un atac d'un noi o una noia amb un ganivet o qualsevol situació que requereix una privació de llibertat o una llibertat vigilada. Aquestes són les dues mesures estrella, mesures d'internament i mesures de llibertat vigilada. Sí que és veritat que la privació de llibertat és excepcional. Aquí ens inspiraríem una mica amb les normes dels adults. D'acord? Evidentment, es poden adoptar mesures privatives de llibertat, però has de valorar les circumstàncies del noi, el fet delictiu i els indicis de delicte. Imagineu-vos un noi que estigui fatal, però ha comès un furt a un supermercat que no supera els 400 euros. Aquí, per molt malament que estigui el noi, la resposta mai pot ser una privació de llibertat. Si el Ministeri Fiscal entén
que s'ha de demanar una mesura cautelar, aquí és on entra ja en joc el jutjat de menors. D'acord? Com heu vist, pot ocórrer que el jutjat de menors no entri fins a una fase molt posterior. Sí que és veritat que el Ministeri Fiscal ens comunica, escolta, que sàpigues que hem incoat aquest procediment contra aquest nen. T'ho comunico. Però qui instrueix, qui investiga, qui valora tota la informació és el Ministeri Fiscal. D'acord? En aquest cas en concret, el Ministeri Fiscal, via cautelar, via provisional, pot dir, ei, llibertat vigilada o prohibició, també es poden demanar prohibicions d'apropament i internaments, que aquestes són les dues regles, les dues mesures estrella, i les demana el jutjat de menors. El Ministeri Fiscal no pot adoptar ell aquestes mesures. Impliquen una restricció... Ui, perdoneu, Implica implica una restricció de drets i, com a tal restricció de drets, requereix jutjar de menors. I aquí el noi i la noia, evidentment, estaria assistit d'un advocat. També, cada cop més, sobretot en temes de delictes sexuals i també en temes de violència filioparental, moltes vegades les víctimes venen com a acusació particular. D'acord? Un cop el Ministeri Fiscal té l'expedient i està instruint, pot ocórrer, i aquesta és una pregunta que se m'ha formulat, el tema de la justícia restaurativa. Molts casos acaben sense sentència. El cas que us he plantejat de violència filioparental, per exemple, que s'adopta mesura cautelar, no pot acabar amb justícia restaurativa. Sempre ha d'acabar amb sentència. Però sí que pot ocórrer, per exemple, que un furt o una baralla entre nens de l'institut, inclús entre la pròpia família, si no hi ha mesures cautelars, es posa també en marxa un procés de justícia restaurativa. El que sí que és important, perquè a la pregunta es deia delictes greus. Bé, nosaltres, és un tema jurídic, els delictes es poden dividir en lleus, menys greus o greus. Perquè us feu una idea, els greus són aquells que en Codi Penal estan castigats amb pena de presó de més de 5 anys. Aquests que estan castigats amb penes de presó de més de 5 anys no pot acabar amb justícia restaurativa. Imagineu-vos, per exemple, un atac amb un ganivet que genera lesions importants, una tentativa d'homicidi, un tema d'agressió sexual. Però, inclús tenint un delicte menys greu, ha de ser sense violència o intimidació greu. És a dir, la justícia restaurativa està, no diré limitada, perquè no ho està, però està per determinats supòsits. I aquest supòsit de justícia restaurativa el que implica és que el noi i la noia hagi reconegut els fets, és a dir, que reconegui els fets i que hagi fet un treball de reparació, un treball de valoració, que moltes vegades per part de les famílies, algun cop ho he rebut, que no és prou. Però això s'ocupa l'administració i li pot dir al Ministeri Fiscal, escolta, aquest nen o nena ja ha fet aquest treball, nosaltres entenem que no és necessari continuar endavant, et proposem a tu, fiscal, si ho veus bé, que demanis l'arxiu per justícia restaurativa. I aleshores el Ministeri Fiscal ens ho proposa a nosaltres i jo us puc dir que si no hi ha acusació i el fiscal demana l'arxiu per justícia restaurativa, es fa. Però pot ocórrer que a vegades l'acusació, qui sigui, digui, escolti, això em sembla una presa de pèl i no estem d'acord. O jo entenc que el que diu el nen de treball de reflexió no ha sigut prou i no estem d'acord. I aleshores tu ja ho valores. D'acord? Però sí, que aquí li heu fet la pregunta, hi ha la possibilitat de justícia restaurativa. Un cop el Ministeri Fiscal, però amb aquests supòsits, que sigui un delicte menys greu i sense violència i intimidació, greu. Un cop el Ministeri Fiscal ha acabat la investigació, pot dir, ei, jo entenc que aquest noi i aquesta noia hi ha uns indicis de delicte, proposo aquesta mesura i vull anar a judici. Aleshores, nosaltres ho valorem i normalment veiem que si hi ha indicis o no. Ja us dic que si el fiscal diu que hi ha indicis de delicte, anem a judici. Si s'ha d'absoldre el noi, doncs ja se l'absoldrà, però normalment vas a judici. I aquí és on es plantegen les propostes de mesures que el Ministeri Fiscal pot fer i que al mateix temps és l'equip tècnic el que, us en recordeu que us he dit, a la Guàrdia hi ha un equip tècnic que assessora, doncs també al dia del judici hi ha un altre equip, el mateix equip tècnic, pot ser diferent o mateixa persona, però és l'equip tècnic, l'administració, que ens diu, miri, aquest noi o noia, i us poso un exemple,
El primer que l'equip tècnic valora és la família. És a dir, si és un noi o una noia, doncs que ha vingut, que està aquí sense arrelament, o hi ha una família present. Si és una família que té capacitat de contenció o no té capacitat de contenció. Si és un estil educatiu absolutament permissiu o laxe o autoritari. És a dir, et fa una radiografia no, en absolut criminal. Si quines característiques personals té aquest noi, val? Doncs si això ens ho diuen, si té o no té algun tipus de trastorn de conducta. Aquí sempre, moltes vegades, es planteja si està diagnosticat o no està diagnosticat. Realment, l'equip tècnic són psicòlegs, moltes vegades, però no tenim en compte el seu informe per si hem d'apreciar un eximent, no, no. És perquè ens fa una idea de quin tipus de noi o noia tenim. Si hi ha algun tipus de problema d'addicció o no, val? I després si té el que es diu el quotidiano estructural. És a dir, si va o no va al col·legi, si és absentista, si va al col·legi o no va al col·legi, o realitza algun tipus d'activitat formativa, d'inserció laboral, i després també si per les tardes està ocupades, una miqueta tot. I després un altre aspecte que és superimportant també és el grup de relació. És a dir, quin tipus de grup de relació té, si és prosocial, si no és prosocial, i després moltes vegades es planteja també si té alguna problemàtica conductual o d'addicció especial. I si ha estat en contacte o no amb altres tipus de serveis i la resposta que ha donat, si ha sigut positiva o no ha sigut positiva. Aleshores, a nosaltres moltes vegades a menors ja tenim el judici, preguntem al noi o a la noia a través de l'assessorament del seu advocat si reconeix els fets o no reconeix els fets. Pot ocórrer que reconegui els fets, aleshores dictem una sentència de conformitat. Val? Avantatges que té el reconeixement de fets. Per un costat, que el noi reconeix els fets. Val? És veritat que algun cop, jo per això no sé si algú ha tingut ocasió de coincidir amb mi o no, però bueno, jo mai forço a ningú a res. No? Perquè sí que és veritat que a vegades doncs, el jutge ha de mantenir una situació d'imparcialitat i de dir, bueno, tu si vols reconèixer els fets, cap problema, i el que sí que es fa és, no diré una rebaixa, però bueno, s'intenta ajustar més la mesura i és de conformitat. Si no hi ha reconeixement de fets, anem a judici. Al mateix temps, el reconeixement de fets, quins avantatges té? Que el fiscal sobretot, obté una sentència condemnatòria. Pot ocórrer que si vas a judici la sentència pot ser condemnatòria o absolutòria. Per això moltes vegades el fiscal rebaixa la mesura. Val? A l'hora de treballar el fet delictiu, per exemple, l'altre dia vaig tenir un cas d'una agressió sexual que el noi el vaig condemnar, li vaig imposar una mesura de llibertat vigilada i li vaig imposar l'obligació de fer un programa formatiu d'educació sexual, d'educació en igualtat i sexualitat. I li vaig posar una llibertat vigilada i amb aquesta regla de conducta, no? Que són 15 sessions de treballar amb un psicòleg, doncs, bueno, el consentiment, tota una sèrie de coses. Bé, vaig tenir un requeriment perquè va dir, escolti, em va dir l'equip tècnic, senyor jutge, estem a la sessió 12, no avancem perquè el noi no reconeix el fet. Clar, què va passar? Que jo aquest noi el vaig condemnar, el noi no va reconèixer els fets. Jo vaig valorar la prova i el vaig condemnar. Ell mantenia que ell era innocent, que ell no havia fet el que havia de fer i que no entenia per què havia de treballar aquell fet delictiu que ell no havia comès. Clar, abordar aquest fet delictiu a un noi que diu que no l'ha fet és molt complicat. Però bueno, també és molt complicat treballar un fet delictiu quan el noi diu no l'he hecho i me han obligado a conformarme. Val? Per això moltes vegades és important, és rellevant doncs, que el noi, amb l'assessorament del seu lletrat, això és important, decideixi si vol conformar-se o no vol conformar-se. Si hi ha judici i hi ha sentència, és quan s'imposen les mesures. Una de les preguntes que se m'ha formulat és mesures penals alternatives. Ara, quan es plantegen en l'àmbit del dret penal mesures penals alternatives, sobretot el que es comenta és diferents a la privació de llibertat. El catàleg que nosaltres tenim de mesures és molt variat. Tenim mesures d'internament, que pot ser en règim tancat, és a dir, que el noi no pot sortir del centre d'internament. Sí que hi ha un supòsit que pot sortir, però bueno, la idea és que no pot sortir. Règim semiobert, que pot fer
moltes sortides a l'exterior, o alguna sortida formativa, però bueno, clar, aquests supòsits de nois i noies que estan en règim obert ha de ser o bé pel fet delictiu o també pel perfil del noi i la noia. Tingueu present que sortirà i després tornarà. Clar, per exemple, avui he tingut un cas d'un noi que va ser pillat a un centre d'internament perquè va consumir tòxics al centre d'internament. És a dir, tots sabem que els centres penitenciaris centre tòxics i també els centres d'internament, però clar, si és un noi que té problemes de tòxics que no està solucionat i el fem fora, doncs, vamos, la possibilitat de que entri tòxics al centre és brutal. Després, internament en règim obert, aquest jo porto 10 anys de menors i no l'he aplicat mai, però està, Després estan els internaments terapèutics, que poden ser d'aquestes variants, que bàsicament és anar a un centre a Tilers, que ho porta a Sant Joan de Déu, però també és de justícia juvenil, on hi ha una intervenció molt terapèutica. Després, la mesura estrella en llibertat és la llibertat vigilada. Penseu que tot noi i noia que té una mesura d'internament, després sempre tindrà una mesura de llibertat vigilada. No té cap sentit que un noi estigui tancat un temps i després, quan surt al medi obert, no tingui cap mena de control o acompanyament. Sempre hi haurà una llibertat vigilada. I aquesta llibertat vigilada pot ser amb regles de conducta, amb tractament terapèutic, amb obligació de realitzar un curs formatiu, poden haver-hi moltes variants. Mesures penals alternatives, el que us he comentat. Convivència en grup educatiu, per exemple, està pensat, sobretot en supòsits de violència filoparental, que no hi hagi problema de tòxics o que si n'hi ha estigui bastant controlat i van a un pis que està en medi obert, hi ha un pis que està a Barcelona hi ha un i a Girona hi ha un altre on hi ha educadors. I són una mesura amb altres nois que es pot complir. Després també hi ha prestacions en benefici de la comunitat, les PBC, trabajos. L'administració proposa les prestacions i es fan. Tasques socioeducatives, estudiar, obligar el nen a realitzar algun tipus de curs formatiu. Privacions i després la mesura més lleu, crec que no em deixo cap, l'amonestació. Aquestes són les diferents tipus de mesures. Després, si la sentència és ferma, s'ha d'executar. D'acord? És important destacar que l'execució correspon al jutjat de menors. No hi ha tantes execucions com sentències condemnatòries n'hi ha. És a dir, si un noi o noia té 3 o 4 expedients i ha sigut condemnat per 3 o 4 delictes, el primer jutjat que ha conegut la primera sentència ferma anirà rebent totes les sentències condemnatòries i les anirà refonent. És a dir, per exemple, si a un noi li ha caigut un any de llibertat vigilada i després 4 mesos de llibertat vigilada, doncs el jutge corrent li dirà, mira, hauràs de complir un any i 4 mesos. Us ho he posat molt senzill, Pot ocórrer que tingui un internament o que, per exemple, tingui, que aquesta ja també hi ha una figura, doncs l'internament suspès. Ei, que sàpigues que aquest fet delictiu és molt greu, tens aquesta mesura que si compleixes la llibertat vigilada i no et fiques a cap follon no hauràs de complir l'internament, però que sàpigues que si no compleixes la llibertat vigilada o comets un fet delictiu, hauràs d'anar a un centre d'internament. La pregunta que se m'ha formulat, i que crec que és molt interessant, és possible la minoració de la responsabilitat civil solidària dels pares, tenint en compte que la dgaia se'ls aplica en els casos de tutelats? Totalment. O sigui, de fet, l'article de la llei del menor no distingeix. Parla de padres, tutores, guardadores o acogedores legales o de hecho, que no hayan incurrido en dolo o negligencia grave. M'explico. Sí que és veritat que moltes vegades la dgaia, o quasi sempre la demana, però perquè aleshores sí que és important el que us diré. S'ha de demanar. És a dir, si no es demana, el jutge no la pot acordar. Aquesta és la primera idea. Després, per exemple, el Col·legi d'Advocats de Barcelona, si l'advocat és d'ofici, el Col·legi d'Advocats de Barcelona considera que porta el nen o la nena i els pares. Això és important. Aleshores, clar, jo sempre dic, a veure, l'advocat és del noi, no és dels pares.
Sí que és veritat que assumeix la defensa dels pares respecte a la responsabilitat civil. Si vosaltres considereu que els vostres interessos col·lisionen amb els del vostre fill, imagineu-vos, per exemple, perquè n'hi ha casos, un homicidi, o mira, l'altre dia vaig tenir un cas d'un patinete, doncs que un nen anava en patinete i va produir unes lesions molt importants a una senyora que anava pel carrer i crec que li vaig posar 20.000 euros de responsabilitat civil. Clar, aquesta responsabilitat civil és solidària, no? Aleshores, l'interès dels progenitors pot ser diferent dels pares. Els pares tenen dret a ser assistits en una direcció lletrada diferent a la del nen. O imagineu-vos un cas on el nen està acusat d'agredir un dels pares. Aquí hi ha interessos contraposats, hi ha un conflicte d'interessos. Aleshores, l'advocat no defensaria el pare. És a dir, es pot demanar la moderació de la responsabilitat civil, però s'ha de demanar. Aleshores, hi ha altres temes que és important, és la càrrega de la prova de la diligència correspon a qui l'acredita, no? És a dir, i després s'ha d'aprovar. I, bueno, i es pot, però bueno, està allà, És a dir, no és una cosa que diguis, no, és perfectament plausible. També us haig de dir que jo porto 10 anys a menors, a justícia juvenil, i he tingut 2 casos. I un cas va ser, a més va ser un cas de violència filoparental, que el noi i la noia estava a una entitat privada, on el pare l'havia portat en aquella entitat privada, i doncs, que es dedica a trastorns de conducta, i va agredir a un educador que estava allà. I aleshores el pare va dir, escolti, miri, jo he portat el meu fill a aquesta entitat, jo quina responsabilitat tinc de pagar jo això si precisament estic fent tot el possible perquè no hi hagi cap problema. Doncs, efectivament, en aquest cas en concret, el vaig moderar. És important destacar que el que us he comentat abans de l'edat en execució, si té 19 o 20 anys, és irrellevant l'edat si són mesures en llibertat. Sí que és important, si són mesures d'internament, que en casos de 18 a 21 anys la regla és que estigui a un centre de justícia juvenil, però si té més de 21 anys pot ocórrer que vagi a un centre de penitenciari. Val? Però bueno, això són compareixences i s'ha de valorar sempre, hi ha un principi bàsic que és l'interès del menor. Vale? Però bueno, sempre estem amb bases, amb informes tècnics i de més. No sé si he respost, perquè hi ha una pregunta que de fet, quan va venir el Joan, jo li vaig dir que jo moltes vegades em sentia molt frustrat com a jutge, que és el típic supòsit de violència filoparental, no? On ve el pare o ve la mare i dic, jo tinc aquest problema a casa, no el puc contenir, i aleshores, clar, el fiscal moltes vegades li diu, doncs miri, demani una ordre d'allunyament. Clar, això és la típica supòsit, no us diré absurd, però clar, és un pare o una mare que està preocupat, que no pot contenir el fill, i, escolti, l'allunyament què suposarà? Aleshores, sí que és veritat que moltes vegades, quan els nois i noies, evidentment, em venen amics que són menors d'edat, nosaltres sí que algun cop, quan hi ha una impossibilitat de contenció, quan el tema està totalment desbordat, quan no hi ha una altra persona que es pugui fer càrrec, que això és una tirita, perquè moltes vegades no és un tema amb el noi, no és un tema amb el progenitor, sinó és una dificultat de contenció. Supòsits de nois, evidentment, doncs, que hi ha problemes de tòxics, que no es volen aixecar pel matí, que fan dormir durant el dia i per la nit se'n van por ahí i no saps què fan. No? Hi ha una impossibilitat de contenció. Si adoptes l'allunyament, moltes vegades el que fas és ja en la mateixa interlocutòria dir, miri, aquest noi he adoptat la mesura d'allunyament. Jo el que faig moltes vegades és del domicili, no dels pares, del domicili, i aleshores el que faig és obligar-lo a conviure en un centre de protecció de la dgaia. Que això moltes vegades, molts educadors de la dgaia em diuen, de justícia juvenil, em diuen, escolti, aquesta és una resposta que no és la més indicada, però moltes vegades actuem com metge d'urgències per resoldre la situació. Sé que no és una bona solució, però moltes vegades estàs limitat amb els recursos que tens. I sí que és veritat que algun cop, però no diré de forma excepcional, però sí que ho has de valorar, si és un noi que està molt, o una noia, sempre, perdó, parlo amb nois, però bueno, una persona que està molt passada, que la impossibilitat de contenció és total, que hi ha un trastorn de conducta barrejat amb tòxics i tal, moltes vegades el que fa és adoptar un internament. Val? A nivell cautelar, els internaments tenen una durada de 6 mesos
fins a 3 mesos, i si en 9 mesos el cas no ha acabat en sentència ferma, no es pot prorrogar l'internament. Però vaja, aquest és... He volgut donar la resposta una miqueta que se m'havia plantejat. I després m'heu preguntat també el tema del desinternament. És a dir, l'administració, no la documentació. A veure, hi ha una cosa que és superimportant. Els progenitors, evidentment, com a representants del noi i la noia, tenen tot el dret del món de visitar el noi, hi ha visites, hi ha comunicacions i hi ha informació que es pot demanar. Però el que és documentació, l'administració no dona documentació. Pot donar informació. Pot dir, miri, nosaltres proposarem això, per això, per això, per això i per això. Però l'administració, com a administració, documentació no donarà. El que sí que pot fer, i fan, per exemple, moltes vegades, facilitar-se documentació entre els organismes oficials. Bé sigui la pròpia dgaia, per exemple, si... Clar, hi ha molts casos que estan en seguiment en la dgaia, no? Bueno, ara es diu DGPIA, però bueno, per l'entitat de protecció, aquí o a serveis socials. Entre ells sí que pot haver-hi intercanvi de documentació oficial. Però a la pregunta, quins documents he de rebre a la família quan es produeix el desinternament? Abans hi havia una paga per persones que havien estat privats de llibertat, ara aquesta paga no existeix, moltes vegades el que fan és un certificat del temps que ha estat privat de llibertat i de més. Però documentació interna que ha utilitzat el centre d'internament no es dona. Informació sí, documentació no. I després hi ha una altra pregunta que, bueno, que és d'actualitat i m'ha fet veure doncs, que estava en contacte moltes vegades amb nosaltres. Què passa si un jutge mor? No? Bueno, efectivament, no farà ni un mes un company va morir, va traspassar, i totes aquelles sentències que tenia pendents de dictar, el judici s'ha de repetir. Val? Vull dir, no... Clar, podeu dir, no, miri, és que el judici està gravat. Val? Això està... Hi ha una cosa que és la immediació i això està superat. Això és un problema, però clar, a vegades és un altre problema molt greu. Què passa si un jutge està de baixa? Pot estar pel que sigui, pot tenir un accident, ha pogut tenir qualsevol cosa, pot estar 3, 4, 5, 6, 7 mesos de baixa. Que, evidentment, aquí hi ha un tema de si pots i després la responsabilitat que puguis tenir. No? Si estàs en condicions, tot i estant de baixa, pots dictar la sentència. Però, evidentment, si un jutge està mort, doncs, aleshores el judici s'ha de repetir. I no hi ha un pla, sinó que intentes... Això ja és un tema d'oficina judicial i del lletrat de l'administració de justícia, doncs d'assenyalar. Quan abans millor. Havia arribat a un pacte amb l'Axel, no sé si m'he passat de 30 minuts, crec que són 35. Que va, cap problema, t'has ajustat moltíssim el temps, no pateixis. Val, jo per part meva ja hauria acabat, crec que he contestat totes les preguntes, Si no, endavant, estic a la vostra disposició. Jo les he anat mirant també i les prèvies les has contestat totes perfectament. Bé, en primer lloc, doncs moltíssimes gràcies per aquesta ponència tan interessant i entenedora. I ara donarem pas a les preguntes que ens han fet arribar pel xat, si et sembla. Prenc nota No, t'escolto. jo te les canto i si en algun moment necessites que te les repeteixi, cap problema. Molt bé. En Sergi i la Montse pregunten si un cop completa una condemna de menors, què passaria si si passa a ser major d'edat i encara li queda un temps per complir vigilància, en aquest cas comenten medi obert, i sobretot si això es podria utilitzar com una espasa de Damocles per fer-los anar pel bon camí. És a dir, si al passar a ser major d'edat es podria endurir les mesures. Val, ara, gràcies a la pregunta del Sergi i la Montse, he vist que m'he oblidat una pregunta, que era el tema d'antecedents penals i de registres. Sergi i Montse, us contesto, però simplement dir-vos que un fet delictiu comès per menors, quan sigui major d'edat i vagi al registre central de Penados i Rebeldes, no surt res. Val? No surt res. Però us haig de dir que hi ha una excepció. Però no és el registre de Penados i Rebeldes, sinó és el registre de delinqüents sexuals. Val? Però això és un altre tema. Si un noi o noia menor d'edat ha sigut condemnat per un delicte contra la llibertat sexual, si treballarà amb menors d'edat,
l'entitat que treballa, imagineu un col·legi, un noi que vol ser professor tal. Si té 21 o 22 o 23 anys, el col·legi li demanarà registre de delinqüents sexuals i aquí sí que sortirà un registre. Però només és per delictes sexuals o de trata de seres humanos. És l'única excepció. Però sí treballa amb menors. Aleshores, a veure, si no he entès malament, la pregunta és el que sigui major d'edat o major d'edat un cop ha complert la mesura és irrellevant si és en medi obert. Sí que és veritat el que us he dit abans, si és una mesura d'internament, si és una mesura d'internament i té 22 anys, imagineu-vos un homicidi. Doncs que un noi que ha comès quan tenia 17 anys se'l jutja amb 19 i se li imposa 2 anys d'internament. Doncs molt possiblement, entre 20 i 22 anys, haurà de complir una mesura d'internament. S'ha de valorar si la compleix a un centre de menors o a un centre d'internament, a un centre penitenciari. Si és una mesura de llibertat vigilada, en principi, si no té cap internament suspès, que això és molt important, que a vegades el fiscal diu, bueno, el noi està superbé, el fet delictiu no m'agrada, crec que és greu, jo li demano 3 mesos d'internament suspès a condició d'un any de llibertat vigilada. Aquí sí que tenim l'espasa de Damocles dels 3 mesos d'internament suspès si no compleix la llibertat vigilada. Imagineu-vos que la llibertat vigilada té una regla de conducta de tractament terapèutic o té una regla de conducta de realitzar un curs formatiu. La llibertat vigilada no és només anar a les entrevistes, sinó ja... Vosaltres potser teniu més experiència en temes de llibertat vigilades, no? És molt important la vinculació que pugui tenir amb el tècnic de medi obert. Hi ha educadors que són una passada, hi ha molt bona vinculació, hi ha un seguiment molt important i, com tota la vida, hi ha molts bons jutges i jutges que no són tan bons. Sí que és veritat que moltes vegades, la llibertat vigilada, en casos excepcionals, es pot convertir, es pot transformar en un internament semiobert, però és excepcional. Ho ha de requerir les circumstàncies del fet i també del noi. Per exemple, jo me'n recordo un cas d'una noia que tenia una llibertat vigilada, havia complert mesures d'internament, però no complia la llibertat vigilada. Però, sobretot, s'havia posat en risc ella. Aleshores, vaig rebre un informe que, a més, hi havia problemes de tòxics i hi havia indicis o hi havia possibilitat de prostitució. Doncs jo vaig valorar, en aquest cas, que la llibertat vigilada s'havia de substituir per un internament. En un cas bastant excepcional. Però, ja dic, té una limitació que el fet delictiu ho ha de permetre i després té una durada. Que si, per exemple, li quedaven 6 mesos de llibertat vigilada per complir, només li quedaran 6 mesos d'internament. Nosaltres és important destacar que és un jutjat penal, és dret penal. És el que li vaig comentar un dia, quan va venir el Joan, que moltes respostes tenen molta més cabuda en l'àmbit civil d'internaments per raó. Hi ha un article que és l'article 763 de la LEC que parla d'internament d'una persona que no està en condicions de decidir-ho. Però el Joan em va comentar que era un procediment a vegades que depenia molt del forense, que depenia molt d'una sèrie de circumstàncies i de la resposta després ve de les places. D'acord? Però no sé si he respost, Sergi. No, Ramon, perdoni que interrompi. Si li parlo del meu fill, segurament que li vindrà més al cas perquè vostè l'ha jutjat, és el Jan Terrat. I, de fet, el meu fill va estar condemnat a 4 mesos de privació de llibertat per un delicte molt lleu i a 9 mesos de llibertat vigilada. Durant aquesta llibertat vigilada, que per cert estem supercontents amb tot el procés per la manera com ha anat, perquè són nanos que o tens alguna cosa darrere o no compleixen, al cap d'un temps es va decidir que el nen estava en risc, que no complia la llibertat vigilada, vostè li va fer un nou judici i jo mateix vaig demanar, en contra del que demanava el seu propi advocat, que vostè li aixequés les mesures cautelars i pogués ingressar. Aleshores, quan va ingressar en el centre de menors, encara li quedaven 2 o 3 mesos de llibertat vigilada. Ara surt, d'aquí 3 setmanes surt, després de complir els 4 mesos, i la meva pregunta és, com que encara li queden X mesos de medi obert
més el que vostè ha comentat abans, que un cop surten d'un internament torna a haver-hi com aquesta etapa de medi obert, què passa? Vull dir, tenint en compte que ja haurà complert la condemna, es pot utilitzar això com una espasa de Dàmocles advinent o fas bondat o ara tornaràs a tenir X mesos de medi obert i se't pot tornar a reconduir si fa falta. Aquesta és la nostra pregunta, perquè com que són nanos que estan en risc, al final o tenen una obligació de complir o no fan les coses que haurien de fer. Val. Gràcies per la pregunta. Una cosa que és superimportant, perquè a més ho tinc bastant present, jo no puc parlar d'aquest cas en concret. O sigui, no puc. Val? No estaria fent bé la meva feina. El que sí que puc parlar és d'un cas hipotètic. És un cas genèric d'una persona, un noi o una noia que ha tingut un internament suspès, per exemple, 5 mesos d'internament, suspès i llibertat vigilada. La llibertat vigilada és la condició per per mantenir suspès l'internament. Si no es compleixen les condicions de la llibertat vigilada, es valora i s'alça l'internament i s'ha de portar a terme l'internament. Un cop ha finalitzat l'internament, aquesta persona que tenia, per exemple, un any de llibertat vigilada o 2 anys de llibertat vigilada i havia complert 7 mesos, torna a complir el que li quedava de llibertat vigilada. Val? Però és llibertat vigilada. S'ha de tenir en compte si aquest noi o noia té més fets delictius per jutjar o no. I, en principi, si no té més fets delictius i continua sent menor d'edat però no té més fets delictius, li quedaria el que li quedaria de llibertat vigilada. I, en principi, l'hauria de complir. Evidentment, el tècnic de medi obert, si tot va bé, a nosaltres no ens diu res. Ens van enviant informes de seguiment cada 3 mesos. I nosaltres anem escoltant, patati. Si hi ha algun incompliment, és quan l'equip tècnic ens diu ei, aquest noi no està complint la llibertat vigilada, el pot cridar i aleshores tu el crides, escoltes l'equip tècnic, veus una miqueta com va la situació i li recordes que ha de complir la llibertat vigilada. A veure, el que he dit abans, en supòsits excepcionals, la llibertat vigilada, si el fet delictiu ho permet i les circumstàncies del noi ho justifiquen, es pot tornar a substituir per internament semiobert per lo que li quedava de llibertat vigilada. Vale? Però és a dir, nosaltres estem al seguiment que fa l'equip tècnic, a la proposta que fa l'equip tècnic i a les circumstàncies del noi. Si aquest noi, quan ha acabat la llibertat vigilada i no té res més, necessita més, nosaltres arxivem l'executòria. Aquest noi a Justícia Juvenil ja ha acabat el seu recorregut. També tenim casos de nois o noies, per exemple, que tenen 20 o 21 anys, que han tingut llibertat vigilada però que ja han tingut causes en adults. I pel que sigui, el tècnic de medi obert ens diu miri, aquest noi està a la presó o aquest noi té més causes en adults, no es pot fer res més. I moltes vegades ens diuen li queda 3 mesos de llibertat vigilada, la intervenció en l'àmbit de justícia juvenil ja no podem fer res més, proposem l'arxiu. És a dir, també pot ocórrer casos de ja hem esgotat tots els recursos, ja no hi ha més coses a fer, hi ha moltes vegades que nosaltres trobem casos, per exemple, doncs, que jo estic una llibertat vigilada i rebo una comunicació que em diu aquest noi està complint, està preventiu en CP joves i aleshores dic, bueno, doncs m'espero 3 mesos, 4 mesos, 5 mesos, 6 mesos, 8 mesos. Si aquesta privació de llibertat a joves continua, inclús el propi equip tècnic em diu aquest noi ja no té més causes a menors, aquest noi té 19 anys, aquest noi està a la presó, la intervenció educativa justícia juvenil s'ha esgotat. Proposem l'arxiu. Vale? És a dir, la casuística és molt variada. Però sí que és veritat que nosaltres som, és a dir, no, així com els tribunals tutelars de menors, que el Tribunal Constitucional deia que era inconstitucional perquè es vulneraven totes les garanties, en el nostre cas és dret penal. No podem, si no justifica el fet o les circumstàncies, allargar una mesura que no està justificat. Espero haver respost a aquesta pregunta. Queda molt clar, moltes gràcies. Perfecte. La Mercè pregunta que en cas que s'hagi comès un delicte sent menor o als 18 anys, que és una mica l'edat límit, i ara, que és quan
en breus es durà a terme el judici, en té 24, si la sentència, pel que sigui, acabés sent d'internament, aniria a un centre de justícia juvenil o a un centre penitenciari convencional? Aquest supòsit així plantejat, centre penitenciari. Comenta que el seu cas concret és un delicte per robatori d'un mòbil amb intimidació. Clar, a veure, aquí... A veure, la regla general, quan un noi té de 18 a 21 anys, sempre és el fet delictiu, O sigui, això és molt important destacar, és el fet delictiu, l'edat que es tenia el noi o la noia el dia a la data dels fets. Si la regla és, si és una mesura d'internament, de 18 a 21 anys, va a un centre de justícia juvenil. Si és de més de 21 anys, centre penitenciari. De totes maneres, evidentment jo no puc parlar de cap cas en concret, però jo, a un noi o una noia que declaro culpable d'un robatori amb violència i té 24 anys, jo normalment no l'envio a un centre penitenciari. Vull dir, si ha d'anar a un centre penitenciari, que vagi per un fet delictiu d'adults, no per un fet de menors. Però, bueno, això ja, vull dir, cada jutge resol. Si és un robatori amb violència, insisteixo. Si tingués 24 anys, jo crec que hauria d'anar. Però, bueno, això ja és de centre penitenciari, és per un delicte d'homicidi, una agressió sexual, algú, permeteu-me, molt heavy. No dic que un robatori amb violència no sigui heavy, però si no, clar, aleshores has de dir, escolti, no, mira, és que aquest noi ja està privat de llibertat a un centre penitenciari, ja està complint 3 anys de presó. Doncs, bueno, aleshores ja ho valoraria. Però aleshores li poses potser 2 mesos d'internament. Vull dir, és que la casuística, el que sí que és important és destacar que justícia juvenil és molt flexible, excepte en homicidis i en llibertats sexuals. Aquí sí que estem més ajustats perquè ho ha volgut el legislador, però és molt flexible, val? I molt casuístic. Gràcies, Ramon. La Marjo pregunta que en el seu cas concret es va veure afectada pel company que va morir i comenta que no es va arribar a produir cap judici, sinó que tan sols es va fer una vista i que si en aquest cas tindria validesa. No. S'ha de tornar a celebrar. Perfecte. Jo sé si vols desenvolupar-la una miqueta més. O... No, perdó, és No, a dir, és un judici, no diré nul, perquè no és nul, però la sentència, vull dir, hi ha un principi bàsic. Qui fa el judici fa la sentència. Aleshores, clar, és que no és garantista. És a dir, tots els judicis es graven, però és una pantalla. Hi ha coses que tu et pots perdre la nitidesa, la veu, 1000 coses. El judici s'ha de tornar a fer i, a més, em consta que s'estan tornant a assenyalar els judicis que lamentablement van quedar vistos per sentència. Disculpi'm, puc intervenir? Perdoni. Sí. Soc la persona que fa la pregunta. Sí. Llavors, clar, la validesa d'aquesta vista que es va produir el 17 de setembre, on es revisava la mesura cautelar, que era privacitat de llibertat. Clar, fins que no assignen un nou jutge no es revisa la vista? No. No es revisa, perdó, la mesura cautelar? Perdoni. Va ser una revisió de mesura cautelar. Sí, era una revisió de mesura cautelar. No, doncs aleshores, si va ser una revisió de mesura cautelar... I el jutge va dir accelerem el procés, els convocaré per una propera vista, però clar... No. S'estan confonent conceptes. Segur. M'hagués encantat tenir tota aquesta informació, el vull felicitar, m'hagués encantat tenir-la el dia que vaig anar, perquè no en tenia res, ni la vista, ni res. De res. I he pres moltes notes. O sigui que segur que estic confonent conceptes, seguríssim. No, però... No, sí. I que és lògic. Una cosa és la revisió d'una mesura cautelar i una altra cosa és un judici. Per exemple, el que us he explicat abans, si un noi està privat de llibertat de forma cautelar, allò és excepció, perquè us feu una idea. És metge d'urgències.
Vale? Aleshores, si aquí hi havia una revisió d'una mesura cautelar, penseu que els dies passen. No pot ser, no. Si era una revisió d'una mesura cautelar i el jutge però em costa creure que del 17 de setembre no hi hagi cap resolució cautelar. Vull dir, no puc parlar de cap cas en concret, però si és una mesura cautelar, és a dir, el jutge ha de resoldre el mateix dia o el dia després si continua o no continua privat de llibertat. Si pel que fos, parlem en el terreny hipotètic, no hagués pogut fer la interlocutòria, als 2 dies s'hagués fet una nova compareixença. Vale? És a dir, quan és una cosa cautelar i a més és de privació de llibertat, és urgent. Té un límit de 6 mesos més 3 mesos. És a dir, quan és cautelar, quan no hi ha sentència ferma, el mes 9 el noi ha de sortir, sí o sí, encara que sigui un homicidi el més lleig del món. Si és cautelar, és a dir, si no hi ha hagut sentència ferma, judici. Altra cosa és que s'hagi fet el judici i que després, on van els testimonis, on l'expedientat declara, on fa el fiscal l'informe, tot això. I el jutge diu, visto para sentencia. Si ha dit visto para sentencia, aquesta sentència l'ha de dictar el jutge que ha fet el judici. Si el company no va poder dictar la sentència pel que fos, aquest judici és nul. Però com en principi no estava privat de llibertat o no està privat de llibertat, doncs té el seu ritme normal. Si estigués privat de llibertat per aquella causa, és molt important tenir que fos per aquella causa. És a dir, pot ocórrer que un noi tingui 2 o 3 causes, però la privació... Llibertat per aquella causa perquè només té aquesta. Sí. Correcte. Aleshores, no estava privat de llibertat per aquella causa. Aquella causa, aleshores, té el seu ritme normal. El que vinc a dir, la privació de llibertat ha de ser en relació amb la causa que estaria vista per sentència. Si està privat per allò, s'assenyala superràpid, que no crec que sigui el cas. Perquè, a més, en aquest cas en concret, aquell jutjat l'estem portant entre diversos. Vale? Perquè és veritat que ara no és un tema de concursos, però és com anar al CAP. Hi ha un metge, que no serà el propietari d'aquella plaça, però és el metge, és un metge. D'acord? Doncs és el mateix. Gràcies, Ramon. Moltes gràcies. Claríssim, moltes gràcies. Si et sembla, recollim una última pregunta de manera molt breu perquè ens estem quedant sense temps. En Sergi i la Montse pregunten quina diferència hi ha entre la justícia de menors, els delictes fins als 18 anys, i la justícia juvenil dels 18 al 21 en centres i mètodes terapèutics i educatius, si són similars. Clar, l'altre dia em van preguntar el Codi Penal, hi ha un article del Codi Penal que precisament parla de, crec que està pel 60, ara no me'n recordo molt bé, que és de los 18 a los 21. Aquell article del Codi Penal, jo no sé si materialment està derogat, però formalment no l'apliquem. És a dir, si un noi amb 18 anys i un dia ha comès un fet delictiu, anirà a un jutjat d'adults. Si és condemnat, quasi segur anirà, la mesura és d'internament o de privació de llibertat, perdó. Nosaltres mai utilitzem l'expressió penes, utilitzem l'expressió mesures. I no parlem de presó, sinó de mesures d'internament. A veure, sobretot és... Jo a vegades dic... Un dia me'n recordo que em vaig encarar amb una de l'equip tècnic perquè jo vaig intentar que el noi o la noia entengui el que està passant. No? Que moltes vegades vosaltres no ho enteneu, però imagina't un noi de 14 o 15 anys que moltes vegades no entén moltes coses. Jo intento, evidentment tinc dies, però intento, saps per què estàs aquí o saps per què estàs aquí, has tingut ocasió d'entrevistar-te al teu lletrat, tota una sèrie de circumstàncies. No? I sobretot, una altra cosa que a vegades dic és que sigui útil, que serveixi. Aleshores, però la privació de llibertat està. Jo me'n recordo un dia que li vaig dir a un noi que el fiscal li demanava mesura d'internament en règim tancat, diu, tu t'han demanat una mesura d'internament, saps el que suposa? Saps el que és un centre d'internament? Dic, doncs no, perquè a vegades es pensen que van a un centre de protecció, que van a un centre de gaia, no, perquè ho entenguis malament, és una presó per a adolescents. I me'n recordo que l'equip tècnic es va mig dir, miri, primer que vostè ara no té ús de la paraula, i després que aquí el que es valora és la privació de llibertat. I la privació de llibertat, com a tal privació de llibertat, és veritat que moltes coses no tenen a veure. A un centre penitenciari no hi ha tota la intervenció educativa que hi ha. És a dir, si són nois que no s'han tret l'ESO, doncs es treuen l'ESO. Els intenten fer tallers, fer activitats formatives. A la presó, jo no he estat vull dir,
moltes coses d'adults les desconec o ho sé per companys, ¿no? Pues es hora de patio, hora de patio. Si quieres hacer una activitat, la haces i si no la vols fer, no la fas, no? A menors, en teoria, hi ha una intervenció educativa intensa. Aleshores, en principi, s'ocuparia, Sergi Montse s'ocuparia jutjat d'adults, juzgado penal número 3 de tal, juzgado d'instrucció número tal, i si hi ha mesura de privativa de llibertat, s'envia a un jutjat d'executòries i si té entre 18 i 21 anys va a un centre, a CP Joves, va al centre penitenciari de joves. Això sí. La diferència, no sé si he respost, doncs, a menors hi ha molta més activitat educativa, però, per exemple, si tu li imposes a un noi tractament terapèutic a un centre d'internament, l'ha de fer i es fa. Jo tinc entès que també, potser no amb tanta intensitat, però també hi ha tractament terapèutic a presó. No sé si he contestat, perdoneu. Moltes gràcies. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies, Ramon, per la teva claredat i per compartir la teva experiència amb tots nosaltres. I moltes gràcies també a totes les persones que heu participat i ens heu acompanyat el dia d'avui. Puc acabar amb una cosa? Sí, i tant, digues. A veure, en primer lloc, jo em comunico a través del Joan, que el Joan té el meu punt. A més, jo soc el jutge menors 2 i, a veure, sempre estic allà i qualsevol cosa... A veure, no puc parlar del cas en concret, no? Però, bueno, a la vostra disposició, a més, ho dic de veritat. Que jo encantat d'estar amb vosaltres i, si voleu, no sé si és una peri o no, si queréis que esto sea el principi d'una gran amistat, jo encantat de X temps, doncs, compartir un moment amb vosaltres i estar amb vosaltres, d'acord? Jo també he après moltes coses, amb el que m'ha comentat el Joan i que encantat d'estar amb vosaltres i compartir aquests moments, de veritat. Sí, jo només ho voldria dir, Ramon, que moltíssimes gràcies, vull dir, en nom de Fatarach i en nom meu, la teva disponibilitat, la teva amabilitat, la teva explicar entenedorament les coses i jo crec que ens ha ajudat molt a les famílies, que és un tema que ens preocupa molt, que realment, i la teva disponibilitat és de molt, molt agraïda, de veritat. Molt bé. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Thank you.